Bona tarda a tothom. La veritat és que ho he plantejat més com una conversa entre... Aquesta distància no m'agrada massa, perquè per qüestions tècniques... Doncs com una conversa entre tots i totes que com una conferència així molt elaborada. Aleshores, el que... Com sabeu, he estat a Haití 6 setmanes, que és la veritat poquet per conèixer un país com aquest, tot i que havia treballat la qüestió d'Haití o les qüestions d'Haití des de feia anys. El projecte Haití i altres terratrèmols neix d'una... De fet, neix de la mala impressió que jo em vaig endur de com es va tractar Haití i els haitians després del terratrèmol. Quan hi va haver el terratrèmol, ara fa 4 anys, els mitjans de comunicació en general, però també moltes ONGs, jo crec que vam donar una visió d'Haití molt plana, molt victimista, sense explicar massa els perquès. Per què un terratrèmol que passa 50 vegades al llarg de l'any, és a dir, segons l'Institut Geològic dels Estats Units, una institució d'aquestes diu que més o menys hi ha uns 50 terratrèmols a l'any de magnitud similar a la d'Haití, i cap d'aquests terratrèmols causa 200.000 morts. I no vam saber, jo crec, explicar els perquès. Al cap d'un any, quan hi va haver el primer aniversari del terratrèmol, amb la Federació Catalana d'ONGs i diferents ONGs van fer una campanya. Allà vam intentar ressarcir-nos i explicar una mica més la història d'Haití, d'on veníem, per què Haití havia sigut el país més empobrit d'Amèrica Llatina. Però en aquell moment era encara una mica massa d'hora per poder fer avaluació del que havia sigut l'ajuda d'emergència de reconstrucció i a mi em semblava que calia tornar i veure si aquells perquès que havíem donat un any després del terratrèmol seguien vigents, com estava anant tot el procés de reconstrucció, i d'alguna manera tornar a posar Haití, no sé si a l'agenda, perquè una persona difícilment tornar a posar Haití a l'agenda, però com a mínim fer aquest petit esforç de comunicar, d'explicar què està passant en un país com Haití, des de tractar d'explicar les complexitats, és a dir, no quedar-se en aquella superfície de pobra gent, de mireu quanta pobresa, que moltes vegades es dona des de certs àmbits i sobretot des dels mitjans de comunicació. Aquests dies les poques notícies que han sortit han sigut una mica així, ¿no? ¿Cuánto queda por hacer, pobrecitos? Aún siguen siendo muy pobres, ¿no? I una mica el projecte d'aquest sentit. La presentació una mica d'avui he plantejat 2 coses, però, com us dic, m'agradaria més que fos pregunta i responde que jo només parlar. El que he fet és us he triat algunes fotografies de les que he fet que per mi expliquen algunes de les circumstàncies, de les històries que penso que val explicar, que val la pena explicar, però sobretot interrompeu-me en qualsevol moment. Sé que aquí hi ha diversa gent que també ha estat a Haití en el passat i per tant podem fer un diàleg. I després he preparat un parell de trossos d'una pel·lícula que és aquesta. Quan jo vaig arribar a Haití durant la primera setmana em vaig posar en contacte com una loca a diferents gent que m'havien donat contactes, diferents ONGs o amics, col·legues del moviment contra el deute que jo tenia, i tothom em deia: ja has vist Assistència Mortal? Això sembla un títol d'una pel·lícula de Jean Van Damme o d'aquests. Doncs no, Assistència Mortal és un documental de Raúl Peck, un cineasta haitià, que a més val molt la pena com a cineasta, després arrel d'això he descobert altres pel·lícules, i és un documental sobre els 2 primers anys de l'ajuda a la reconstrucció a Haití. És una pel·lícula, és un documental com tots els documentals que parteix des d'una visió particular, diguem, és a dir, una mica esbiaixada. Us aviso que no deixa títere con cabeza, o sigui, és molt crítica.
el nom, Assistència Mortal, ho diu tot. Us he triat dos trossos d'aquesta pel·lícula. Si us interessa el dia, com que dura 2 hores, és que és bastant llarga, el dia 1 de febrer, a les 6 de la tarda, farem un pas a l'Ateneu Rosa de Foc a Gràcia, de la pel·lícula. Llavors, si teniu ganes de veure-la, perquè per internet no està, la van passar al Canal Arte de França, però ja no està disponible online, i aleshores és difícil, si no, de veure. Si us sembla, ho fem així. Ateneu Roig? Ateneu Rosa de Foc. Està al carrer Rubí número 5, si d'això faré la mateixa difusió que he fet a prop de Fontana. Al costat de Fontana, al costat de la plaça de l'Elena. Està. Quan pensem en un país com Haití, com quan pensem en la República Democràtica del Congo, en la República Centroafricana, en Moçambique, en Filipines o en qualsevol altre país, i passa, diguem, un terratrèmol, un tifó, una guerra, és molt important que a l'hora de, ja no només de treballar, d'anar-hi a treballar, sinó d'explicar el que està passant, entenguem una mica la història. Haití ja era, abans del terratrèmol, el titular, el país més pobre d'Amèrica Llatina, però sobretot era un país que havia sofert nombroses ingerències polítiques. Va ser el primer país llatinoamericà que es va independitzar amb una revolta dels esclaus, però una revolta que no va donar peu a una revolució. És a dir, una revolta que després de desfer-se dels colonitzadors va seguir durant molts anys amb una èlit, sobretot l'èlit mulata i l'èlit afrancesada, que en diuen ells, que va dominar i va d'alguna manera perpetuar certes estructures que havien creat els francesos a Haití. Una independència que a més va tenir un preu, que va ser el deute imposat pels francesos. Una independència que es va veure troncada amb una invasió dels Estats Units el 1915, una invasió que va durar 30 anys, que va ser seguida d'una sèrie de governs militars d'alguna manera supervisats des dels Estats Units. Estic resumint moltíssim i simplificant moltíssim. I una independència que té un moment clau amb la dictadura dels Duvalier, pare i fill, i que quan per fi aconsegueix el poble desfer-se del dictador, després d'uns anys de governs militars i unes eleccions democràtiques, guanyar Jean-Bernard Aristide, i els Estats Units provoca un nou cop d'estat. Quan Jean-Bernard Aristide torna a Haití, torna sota la tutela de l'FMI i per tant novament dels Estats Units. El 2004, Jean-Bernard Aristide torna a guanyar les eleccions, torna a haver-hi una mena de cop d'estat, aquest cop en un context de protestes contra el propi govern d'Aristide. És a dir, és una història molt complexa amb múltiples ingerències internacionals. Ingerències que són d'alguna manera, ingerències i el paper, que juntament amb el paper de l'èlit del país són les que conformen l'actual geografia del país, l'actual geografia política i econòmica del país. És un país de 10 milions d'habitants, on aproximadament entre 2 i 3 milions viuen a la zona metropolitana de Port-au-Prince, i aquesta acumulació a Port-au-Prince es produeix sobretot a partir dels anys 80 amb les polítiques impulsades per el Fons Monetari Internacional i els acords comercials amb els Estats Units que fan que els pagesos hagin de deixar el cultiu de l'arròs, per exemple, perquè l'arròs importat des dels Estats Units és molt més barat, és només un exemple. La promoció de les zones franques, de les zones industrials al voltant de Port-au-Prince fa que molta gent deixi el camp i vagi als suburbis, a les bidonvilles, a les faveles de Port-au-Prince amb la promesa d'una feina i per tant d'uns ingressos. Són aquestes... Això és una imatge d'ara, però no és una imatge de destrucció del terratrèmol, és una imatge de com era Port-au-Prince abans del terratrèmol i com segueixen sent la major part dels barris de Port-au-Prince ara. Aquestes cases d'autoconstrucció, sense cap ordenació urbanística, però a més
portades per aquesta immigració gairebé descontrolada o massiva cap a la ciutat o abandonament. Per una sèrie de polítiques econòmiques que, com dic, venen molt imposades des de fora, però també per una èlit haitiana que les afavoreix. És un país fonamental, tot i això és un país encara fonamentalment rural, que tot i estar molt centralitzat, el 80% de la població encara viu del camp. El 28% del PIB prové de l'agricultura encara, però en canvi no té les infraestructures perquè això pugui afavorir la majoria de la població. Recordo una entrevista a Ros Papillon, que és un periodista que està a la zona del sud-oest del país, que ella em deia el 50%, jo crec que és una xifra que s'inventa, però no l'he trobat enlloc, però deia el 50% del que es produeix es perd amb el transport. Perquè les carreteres de les zones rurals, sincerament, en molts llocs no existeixen. I realment, quan surts de Port-au-Prince i vas a llocs agrícoles més lluny de les carreteres principals, que són molt poquetes, veus que efectivament hi ha una dificultat per transportar el producte molt important. I per tant, els mercats informals, els mercats locals tenen moltíssima importància, però donada aquesta desestructuració del sector agrícola, el 70% de l'alimentació s'ha d'importar, s'importa. És un país que s'autoabastia agrícolament als anys 80 i ara importa el 70% del que menja la seva població. I un terç d'aquesta població pateix malnutrició o està en situació, més aviat està en situació d'inseguretat alimentària. Aquesta és com el dibuix general. En aquest dibuix general apareix amb moltíssima importància la cooperació internacional. És la principal font de finançament del govern. Ho era abans del terratrèmol i ho segueix sent encara amb més força després del terratrèmol. El terratrèmol va causar una destrucció equivalent al 120% del PIB del país. Va destruir el 28% de totes les escoles del país, el 80% de les escoles de Port-au-Prince, de la capital. Les xifres són totes abrumadores. El 60% dels edificis administratius. És una necessitat de recursos molt important. Per tant, la cooperació internacional va fer el seu paper, ajudat per als mitjans de comunicació. Es va fer una de les més grans operacions d'ajuda humanitària que recorden. Crec que la primera en quantitat és Síria, la segona és la del tsunami del sud-est asiàtic i aquesta és aproximadament la tercera en volum de diners. Quan arribes a Haití, quan jo he arribat a Haití, m'he trobat amb una gran desconfiança. Amb una desconfiança cap al blanc en general, però especialment cap a les ONGs. Quan tu et presentes, tu treballes en una ONG, no? I et miren així com... No treballo en una ONG. Hi ha una distància enorme, diguem, s'ha generat almenys a Port-au-Prince. Jo crec que a les zones rurals és molt diferent, però a Port-au-Prince s'ha generat una distància enorme entre, especialment les grans ONGs, aquelles que viuen a les zones altes de la ciutat i la població. Però aquesta gran desconfiança també es produeix per la dificultat de veure els resultats de tants i tants milions promesos i diuen que invertits a Port-au-Prince, al país. Aquesta és una foto d'un mercat, d'un projecte de la Unió Europea en un petit poblat del sud-oest del país, Corell, un poble que té uns 3.000 habitants, 3-4.000 habitants, i la Unió Europea, en aquest poble el mercat setmanal es produeix als carrers del centre, com a molts pobles, diguem, per terra dels carrers, no hi ha una infraestructura pel mercat.
I la Unió Europea va decidir, amb algú que ningú en el poble sap qui és, perquè clar, el projecte té una contrapart de ben segur, però ningú coneix aquesta contrapart, va decidir crear un mercat. En un terreny que, com veieu, s'inunda, no havia plogut, no és que estigués mullat perquè havia plogut, s'inunda perquè està al costat del mar, el projecte està inacabat, la gent del poble, tothom diu, aquí s'han gastat 2 milions d'euros, no se sap ben bé en què. És una anècdota i totes sabem, però els que ens dediquem o que ens hem dedicat a això del desenvolupament, que la majoria de projectes no són així. Però és una mica aquesta metàfora de com ha anat la reconstrucció, els projectes no consultats amb la població, no acabats, amb un excés de despesa, amb un malgastament de despesa, que no se sap ben bé qui se n'ha beneficiat, si qui havia vengut la terra, si qui ha construït el projecte, però definitivament no la població. Les estadístiques, no hi ha estadístiques fins a 2013, les estadístiques d'ajuda que tenim són fins al 2012, però de 2010 a 2012 s'han desemborsat el 66% de l'ajuda promesa per aquells 3 anys, 2010, 2011 i 2012. L'informe del govern que explica aquestes dades diu que considera un èxit perquè en emergències similars el que s'acostuma a desemborsar és només el 50%. Que ja és curiós, que la xifra amb la que ells maneguin sigui la del 50%, no, és un 66% i per tant és tot un èxit. Un estudi, hi ha un observatori de la cooperació i l'ajuda humanitària a Haití i ells han fet un estudi i diuen que segons dades de la Unió Europea el 72% dels projectes construïts que requerien una licitació per la Unió Europea han anat a parar a empreses europees. Són empreses europees les que han construït aquests projectes. En el cas dels Estats Units és molt més bèstia, el 98% dels projectes finançats per USAID han anat a empreses nord-americanes. Vull dir, jo vaig fer una entrevista a la responsable de l'EFIT que em va assegurar que els projectes de l'EFIT no eren projectes lligats, que en absolut s'havia prioritzat a les empreses espanyoles i que en els casos que les empreses espanyoles havien guanyat la licitació era perquè havien presentat millors ofertes que d'altres empreses d'altres països. Però el que està clar, i ell això m'ho va reconèixer, és que no s'ha prioritzat el teixit local o regional. És a dir, no s'ha fet un filtre positiu perquè aquests projectes beneficiessin el cert teixit local o regional. Arribats a aquest punt, una de les principals beneficiàries dels projectes de reconstrucció en carreteres havia sigut fins a mitjans de 2011 una empresa brasilera, però després va guanyar Martelly a les eleccions i va posar una maquinària del nou govern en marxa. L'empresa que fa gairebé totes les carreteres del país és una empresa dominicana que es diu Estrella, que pel que sembla hi ha relacions, diguem, entre el senyor Martelly i el senyor propietari d'aquesta empresa. És a dir, això no és una qüestió exclusiva dels donants internacionals, sinó que és una qüestió, diguem, d'aquest 1% o d'aquesta èlit que manega amb els diners de la reconstrucció. Això és un cas de l'Estrella, però realment estan per tot el país. O sigui, gairebé totes les construccions que hi ha que s'estan canalitzant a través del govern les construeix Estrella. I de fet, no sé si sabeu o si heu llegit el conflicte aquest que hi ha hagut ara en la República Dominicana, que fa 2 mesos aproximadament, el Tribunal Constitucional de la República Dominicana va declarar, va aprovar una llei, una nova llei, per la qual retirava la nacionalitat a tots els descendents d'haitians fins a 2 generacions com era, provocant, òbviament, una crisi
humana institucional, no? I una reacció per part dels haitians a Haití bastant de ràbia versus tot el que és dominicano, no? I aleshores sembla ser que van començar a treure els logos d'estrella de tots els bulldozers que hi havia pel país. És l'anècdota. Tenien por que, com que són molt visibles i tothom sap que són dominicans, tenien por que s'ataquessin els treballadors de les empreses de construcció. Dins d'això també hi ha exemples de cooperació en positiu, és a dir, hi ha hagut coses mal fetes, però també hi ha coses molt ben fetes, sobretot projectes o programes, més aviat no projectes concrets, sinó programes de cooperació que ja venien d'abans, de suport a les xarxes de camperols. A Catalunya hi ha molts exemples, amb Veterinaris Sense Fronteres, l'Assemblea de Cooperació per la Pau, Intermón Oxfam, és a dir, hi ha diferents ONGs que a través de projectes de cooperació han seguit donant suport als moviments camperols. És un moviment molt fort i molt combatiu a Haití. D'altres petits projectes de salut o d'educació que es fan tenint en compte les autoritats locals i les contraparts locals. Sí, això també existeix, però quan mirem el dibuix en gran, l'altre sobresurt. I quan estàs a Haití i preguntes sobre bons exemples de cooperació, curiosament, la majoria de gent de la societat civil et cita la cooperació cubana. Et cita la cooperació cubana perquè no han deixat d'estar al país des de fa molts anys. És una cooperació centrada en l'àmbit sanitari, enviant les brigades de metges cubans a la infraestructura estatal sanitària, és a dir, ells no creen les seves pròpies clíniques, ells no creen les seves pròpies estructures sanitàries, sinó que donen suport a l'estructura sanitària pública, que en alguns llocs és molt dependent d'aquests metges cubans. És a dir, si això s'acaba algun dia és un problema, perquè no hi ha una sostenibilitat d'això, perquè tot i que sí que hi ha un programa paral·lel de formació de metges haitians a Cuba, la majoria d'aquests metges acaben emigrant als Estats Units per treballar. Llavors aquí hi ha un problema de continuïtat, però sí que és cert que tant la cooperació llatinoamericana, l'hospital va ser finançat per la UNASUR, l'Organització d'Estats de Sud-amèrica, i hi ha metges cubans treballant, és tot amb les autoritats locals. És una cooperació que té com molta bona fama. Molts esmenten també Venezuela, que és un dels principals donants, és el quart, si no comptem la cancel·lació del deute, i sobretot a través de Petrocaribe, dels beneficis del petroli, està finançant moltíssimes infraestructures a Haití. I treballa també amb l'Estat, bàsicament. No fa els seus propis projectes. Una de les coses més destacables a Haití, que no he explicat quan he explicat tota la història, és la presència de forces d'ocupació, d'una força estrangera. Els cascos blaus de Nacions Unides, que normalment estan en situacions de conflicte, també tenen com a objectiu missions d'estabilització i de protecció dels drets humans, i des de l'any 2004 van aterrar a Haití. Aquest any farà 10 anys de la missió dels cascos blaus a Haití. Actualment està sobretot formada per tropes llatinoamericanes, el qual és especialment contradictori, perquè és un dels factors, segons bona part de la societat civil, dels moviments socials haitians, és un dels factors més desestabilitzadors de la realitat a Haití. Hi ha hagut nombroses acusacions de violacions de drets humans, de repressió en manifestacions per part dels soldats de la MINUSTAH, d'agressions en operacions. Ells fan, sobretot abans del terratrèmol, ara això s'ha reduït bastant, però feien bastantes operacions en contra de les màfies i les bandes en els barris, en els bidonvilles, en els barris populars
de Port-au-Prince amb danys col·laterals. Amb danys col·laterals vol dir civils morts, que la pròpia Minustat ha reconegut com a tals, com a danys, literalment com a danys col·laterals de les seves operacions. Una de les qüestions més greus són les acusacions de violacions tant a nois com a noies, d'assetjament sexual, de l'augment de la prostitució, de l'augment del tràfic de drogues en les zones on hi ha quartells de la Minustat. I ara mateix el rebuig contra la Minustat és jo diria que molt generalitzat o bastant generalitzat. Les poques enquestes que hi ha donen un 70% de la població en contra de la presència de la Minustat, sobretot arran del cas del còlera. Suposo que sabeu que l'octubre de 2010, gairebé 10 mesos després del terratrèmol, hi va haver una epidèmia de còlera. El còlera no és que estigués erradicat a Haití, és que no existia, no havia existit mai a Haití. Al còlera s'han endut més de 8.000 morts, més de 8.000 vides, i hi ha més de 600.000 persones afectades pel còlera, hi ha hagut més de 600.000 persones afectades pel còlera. I ara ja sí que es pot dir que tots els estudis que s'han fet indiquen que va ser una de dels quartells de Nacions Unides, el quartell de Nepal. No, ens van explicar Nepal, oi? Sí, jo diria que Nepal. Sri Lanka és un dels casos d'assetjament sexual més greus, també no va a Uruguai, igual és... Sí, es que a més cada uno tiene lo suyo, pobres. Sí, los brasileños son conocidos por la violencia. Bueno, és que és molt dur, perquè més els veus, li diuen la turista, la Minustat és la turista. Bàsicament els passegen pel país, però com si fossin els amos del país, bàsicament. Doncs el destacament, crec que era el nepalí, hi va haver abocaments fecals directes al principal riu del país, a l'Artibonit, de soldats infectats del còlera. La primera pregunta és ¿cómo llevas soldados con cólera a otro país? Havent-hi una epidèmia oberta a Nepal en aquell moment, és a dir, existint aquesta possibilitat, i a causa de les insuficients o inexistents infraestructures de sanejament en el país, doncs això s'ha fet com la pólvora. 600.000 persones diuen que l'epidèmia ja no es podrà erradicar, que per tenir-la controlada es necessiten no sé quants milions. Fins a l'any 2020 no s'està cobrint en absolut ninguna de les demandes de recursos que s'estan fent per lluitar contra el còlera. La principal estratègia és la construcció d'infraestructures de sanejament i aigua potable. I clar, aquest és el principal problema, que això és molt costós en una ciutat com Port-au-Prince, per exemple, amb el 70% de la població vivint en zones de faveles. I això fa que la resistència contra la Minustat sigui encara més forta, perquè ara no només es tracta d'una força d'ocupació, sinó que es tracta del símbol del còlera i de lo malament que han funcionat les coses amb aquesta presència internacional. Existeixen dos processos legals iniciats des d'Haití. Dues organitzacions de defensa dels drets humans ja han presentat una denúncia contra Nacions Unides a tribunals de Nova York. Davant d'això, com es diu, el general de Nacions Unides, el secretari general de Nacions Unides, va declarar que Nacions Unides no se'ls podia jutjar, tenien immunitat allà on anaven, que no poden jutjar les Nacions Unides. Bàsicament el que estan reclamant són indemnitzacions per part de Nacions Unides per les víctimes. Existeix una altra iniciativa que impulsa una organització que es diu Defensa dels Oprimits i les Oprimides, que és una organització de base de defensa dels drets humans, que està aprofitant o està treballant en el cas del còlera amb les víctimes. Està organitzant a les víctimes del còlera per fer una denúncia. Dins d'Haití ells pensen que no han d'anar a la justícia internacional, però en cas que s'ha de jutjar en
dins del país, no només contra Nacions Unides, sinó també contra l'Estat, perquè és l'Estat el que ha tingut la negligència de no proveir les infraestructures que haguessin impedit el nivell, el grau, diguem, d'impacte d'aquesta epidèmia. Jo crec que són dos exemples molt clars que el poble haitià no està cap cot davant de la situació, sinó que està reaccionant davant d'aquesta situació, fins i tot amb estratègies legals i internacionals. En el tema de la reconstrucció, una de les qüestions més sagnants és la qüestió de la vivenda, la qüestió de l'habitatge. Amb el terratrèmol es van destruir totalment 100.000 cases i van quedar greument afectades 200.000 cases. Són 300.000 famílies, cada cop i volta en 30 segons es van quedar sense habitatge. A banda que hi ha moltíssimes més que van quedar afectades i que els seus habitants, diguem, les setmanes i els mesos després del terratrèmol no s'atrevien a tornar a casa seva. Això va donar lloc als campaments de desplaçades, que segurament totes teniu una mica en la retina, no cal tornar a passar aquelles imatges, diguem, fins a 1,5 milió de persones al cap de 6 mesos del terratrèmol vivien sota tendes en espais públics. És important destacar que en el moment després del terratrèmol més de 500.000 de persones, unes 600.000 persones van sortir de Port-au-Prince, van tornar als seus llocs d'origen, als seus pobles, a les zones rurals, que la gent de les zones rurals va acollir i va fer per acollir a tota aquesta gent, però que, i això és el que et diuen a Haití, com que la major part de l'ajuda d'emergència es va concentrar a la capital, la majoria de gent va tornar amb l'efecte crida de l'ajuda. El director d'Intermón Oxfam Haití, que és un home haitià, no me'n recordo el nom, no ho sé, m'explicava que va ser una oportunitat perduda, que un dels problemes que té Haití és la centralització. Ells parlen de la República de Puerto Príncipe i la resta del país. Aleshores, que es va perdre l'ocasió de descentralitzar els serveis, descentralitzant l'ajuda i aprofitant la situació per començar d'una forma diferent. I en canvi això va fer un efecte d'atracció. Hi ha molta gent a Haití que et diu la rumorologia, que molta gent no afectada pel terratrèmol també va acabar en els camps per aquest efecte de l'ajuda. Tenien menjar, tenien aigua, tenien sanejament, doncs vinga, anem cap als camps. Jo la veritat és que em costa creure que algú vulgui viure en un camp de refugiats voluntàriament, però és la realitat. A 4 anys del terratrèmol, aquesta era una de les prioritats de la reconstrucció, de reallotjar a 1,5 milió de persones en un país que ja tenia una deficiència de vivendes de més d'1 milió de vivendes abans del terratrèmol. O sigui, que no era gens fàcil. Les últimes dades que hi ha són que hi ha encara 170.000 persones vivint en tendes. Segons FRACA és un front d'acció i reflexió sobre l'habitatge. És una plataforma de diferents organitzacions de base haitianes que està treballant en els camps de refugiats, sobretot en temes de defensa de drets humans. La xifra no és certa. Una de les raons per la que diu que la xifra no és certa és perquè 3 dels camps més grans, dels 300 que encara existeixen, estan fora de la llista oficial, perquè són camps que estan en terres ocupades, són camps no permesos per les autoritats i per tant simplement no surten a les estadístiques. Hi ha més de 50.000 persones vivint en aquests camps. Doncs, clar, ells calculen que són més entre 200.000 i 300.000 persones vivint en els camps. La reducció de gent vivint en els camps, segons les xifres oficials, des de l'estiu de 2013, ha sigut de més de 200.000 persones. Com pot ser que en 6 mesos hagin aconseguit reallotjar 200.000 persones?
La principal estratègia és perquè estan expulsant la gent dels camps. Les estan desnonant, les estan desallotjant de la policia, amb pals i porres, i els expulsen d'alguns camps. Alguns propietaris que no aconsegueixen que les autoritats els ajudin a expulsar a la gent que està dins de les seves terres, que la majoria de terres són terres privades, calen foc, per exemple, i la gent se'n va. Hi ha atacs, i la gent té por i marxa. L'estratègia que utilitzen majoritàriament ara les ONGs és pagar-los $500 per família per pagar un lloguer. Òbviament els $500 abans que s'acabi l'any s'han acabat. I el 60% de famílies que han marxat amb aquests $500 han tornat a ocupar en altres espais. Hi ha moltes vivendes dins de Port-au-Prince que no han sigut rehabilitades, que estan ocupades per gent que ha sigut expulsada. Només 30.000 de les 300.000 vivendes que s'havien de reconstruir han estat reconstruïdes. I per mi una de les vergonyes de la cooperació, una de les vergonyes més grans de la cooperació és que hi ha 115.000 famílies que ja no viuen en els camps, però que viuen en el que anomenen vivendes transitòries. Ara us passaré un tros del vídeo, però vivendes transitòries són això, són vivendes transitòries, que s'han convertit en definitives perquè no hi ha un pla per donar allotjament a aquesta gent. Les xifres generals, perquè a vegades quan donem les xifres de l'operació, en el cas d'Haití encara no existeix una avaluació pormenoritzada del que s'ha gastat en el país, però diuen, la xifra que es diu és de $500 milions en la construcció d'aquestes vivendes provisòries, li diuen T-shelters, un nom en anglès, diguem. Són vivendes que tenen entre 18 i 25 metres quadrats per famílies d'entre 5, 6, 7 persones, sense cuines, sense lavabos. O sigui, són 4 parets de fusta generalment, un sostre de llauna, transitorio, per passar unos meses, un año, 4 años, o tota la vida. Aleshores, el que temen ara els haitians que van acceptar sortir dels camps per anar a aquestes vivendes transitòries, que a més la majoria estan fora de Port-au-Prince, sense accés a transport, sense accés a llocs de feina, és que allò és definitiu i que s'hauran d'espavilar pel seu compte perquè les promeses, diguem, no s'han complert. És una de les situacions més greus per aquesta, jo crec que no crec que sigui negligència, però no s'ha fet bé, simplement. La política de reallotjament de les famílies per part de la comunitat internacional i especialment de les ONGs que hi han participat, doncs no s'ha fet. Després us explicaré. Jo només vaig poder anar un dia a un camp, és complicat perquè diguem que el blanc no és massa benvingut a segons quins camps, has d'anar acompanyat, m'han explicat. Us vaig anar un dia que feien una activitat de sensibilització, la gent de Fraca, feien un documental, llavors estaven allà primer amb els nens, després amb els adults, i va coincidir que va ser el dia que al matí havien expulsat a 60 famílies d'un camp. S'havia arribat, els havia destrossat les tendes, i aleshores el dinamitzador de Fraca, d'aquesta organització, els estava ensenyant el vídeo del desallotjament, i hi havia una senyora darrere que deia això no passarà aquí, això no passarà aquí. Ells tenen l'esperança, fins i tot estar en el camp és una situació de mentre estic aquí no estic pitjor. El vídeo està a internet, es pot veure i la veritat és que és bastant surrealista, com algú pot expulsar algú d'un camp que no hi ha res. Simplement les primeres vivendes els primers camps que es van desallotjar van ser els més visibles. El Camp de Mars, el centre de Port-au-Prince, un dels reallotjaments més famosos és el del camp de golf. A Port-au-Prince hi havia un club d'aquests
ricos, un camp de golf, que va ser ocupat després del terratrèmol, i l'organització del Sean Penn, d'aquest actor nord-americà, va ser la que es va ocupar de reallotjar aquesta gent. La veritat és que a la pel·lícula aquesta hi ha una escena on es veu el Sean Penn organitzant el reallotjament de la gent. És lamentable, és absolutament lamentable. Va ser el primer camp que van netejar, perquè era molt visible. Estava allà, en medio de los ricos, o sea... Faig una mica de broma, però és així. Hi ha camps que segueixen allà però que han construït valles al voltant perquè no es vegin. L'important és no veure'ls, o si són massa visibles els traiem, si no els hi construïm. Aleshores, això és un projecte del govern amb diners del Fons de Reconstrucció, per a Haití, es diu Jalousia en couleur. Jalousia és una de les bidonvilles, una de les grans faveles que hi ha a Port-au-Prince, i el govern s'ha proposat adassentar-la, però no adassentar-la fent carreteres o carrers o fent lavabos o fent canalització de l'aigua o portant aigua potable. Està en una muntanya, òbviament no hi ha aigua potable, la gent ha de carretejar l'aigua sobre el cap, muntanya dalt, sinó pintant Jalousie, pintant les parets de Jalousie. Per què pintant Jalousie? Perquè davant de Jalousie hi ha un hotel de 5 estrelles que es diu Caribé, i la veritat és que des de Caribé és superbonito, o sigui, és com, oh, que vistes, no? I és així, és hem de descentar la ciutat, i si és simplement maquillant-la, doncs és així, no?